Precisament doncs bé, el tema és aquest que ja ha comentat, el dolç fenotip de les cèl·lules tumorals. Les cèl·lules tumorals, com podeu veure, des dels anys 90, dels anys 2000, al començament dels 2000, Hanagan i Weber van posar a punt una sèrie de característiques, van descriure que s'han fet pràcticament universals a tota la, a tots els laboratoris del món, de que les cèl·lules tumorals són autosuficients, tenen un potencial replicatiu il·limitat, són insensibles a la inhibició, s'escapen de l'apoptosi i fàcilment invadeixen teixits, fan metàstasis i originen nous vasos capaços de portar nutrients i oxigen. Bé, Hanhan i Weinberg han millorat aquestes perspectives aquest darrer any, però ja fa uns pocs anys, va aparèixer una nova característica que era la bioenergètica. I el que plantejava és que per a molts de vosaltres i per a molta gent el càncer són fonamentalment mutacions de gens de proliferació. I aquí sorgia un nou paradigma en el sentit de que el càncer pot ser també alteracions en els gens del metabolisme. Això lligava la història d'Otto Warburg, que als anys 20, posant a punt un petit manòmetre de mercuri, podia incubar cèl·lules i mesurar el seu consum d'oxigen, el consum d'oxigen en diferents tipus de substrats. Per exemple, si posava glucosa, doncs veia que encara que hi hagués oxigen, el consum de glucosa era sempre molt alt. A diferència del que havia demostrat Pasteur, que en llevats, doncs, com recordareu, quan s'hi afegia glucosa en els llevats, quan hi havia oxigen, el consum de glucosa en els llevats disminuïa. Doncs bé, les cèl·lules canceroses no disminuïen el consum de glucosa encara que hi hagués oxigen. Aquest fet va portar a anomenar aquest fenomen l'efecte Warburg. I Warburg pressuposava que aquest consum accelerat de glucosa fins a lactat de la cèl·lula cancerosa venia determinada fonamentalment per una lesió en els mitocondris. D'alguna manera Warburg imaginava o defensava que aquestes alteracions mitocondrials condicionaven el metabolisme de la cèl·lula cancerosa i feien que consumís grans quantitats de glucosa fins a lactat. Això, de fet, era l'efecte Warburg. Bé, fins aquí, durant molts anys, aquesta idea no va tenir massa èxit, tot i que va guanyar el Premi Nobel l'any 32, però pràcticament va quedar bastant apagat tot aquest tema fins als anys finals dels 90, quan va aparèixer una tècnica posada a punt pels radiòlegs. Bé, el fet canvia a través, com sempre, la metodologia és el que fa avançar la ciència, i en aquest cas tot el que és el metabolisme dels tumors avança fonamentalment gràcies a la tomografia d'emissió de positrons. Els radiòlegs són capaços de marcar la glucosa amb fluor 18, i aquesta glucosa és captada pels transportadors de glucosa, fosforilada per l'exoquinasa i incorporada dins la cèl·lula. De manera que aquelles cèl·lules que són capaces de captar més glucosa, en aquest cas fluorodesoxoglucosa, són les cèl·lules doncs, que tenen més avidesa per glucosa. I com podeu veure aquí, doncs les cèl·lules de l'organisme que més capten glucosa són les cèl·lules canceroses. Per tant, es demostrava que el càncer, la cèl·lula cancerosa, té una gran avidesa per la glucosa. Això no demostra, de fet, es va posar a punt aquesta tècnica, es va mirar amb diferents tipus de tumors, es va veure que tenia una altra sensibilitat i una alta especificitat,
i servia no només per diagnosticar tumors, sinó també, aquí podeu veure, això és un linfoma, i com després del tractament doncs, es pot seguir què és el que passa doncs, en els teixits de l'organisme. Per tant, quedava bastant clar i diàfan que els tumors oxidaven grans quantitats de glucosa, molt més que les cèl·lules normals. Bé, a partir d'aquí, la pregunta... La pregunta que ens podríem plantejar és quin avantatge té aquest efecte característic, aquest efecte Warburg, d'oxidar grans quantitats de glucosa per part de les cèl·lules tumorals. En primer lloc, hem de tenir present que les cèl·lules quiescents, que no es divideixen, oxiden glucosa a un flux baix i amb un rendiment molt alt, perquè per cada mol de glucosa s'obtenen molts mols, per exemple, d'ATP, són 36 mols d'ATP. En canvi, les cèl·lules canceroses, el flux a través del qual oxiden glucosa és molt alt i el rendiment és molt baix, perquè si aquesta glucosa s'oxida fins al lactat, la quantitat d'energia acumulada en forma d'ATP és molt baixa. I la pregunta, la primera pregunta que lògicament es feia qualsevol investigador és per què el rendiment de les cèl·lules canceroses és tan baix, és tan ineficient el rendiment energètic d'aquestes cèl·lules. Com això pot explicar que aquestes cèl·lules doncs, siguin immortals i tinguin tants avantatges? Bé, les cèl·lules quiescents necessiten energia, fonamentalment, energètica, energia, però necessiten molt poc material per renovar-se. En canvi, les cèl·lules canceroses no només necessiten energia, sinó que al mateix temps necessiten gran quantitat de material bioenergètic, material per biosíntesis, fonamentalment proteïnes, lípids, nucleòtids, i utilitzen dos nutrients principals, la glucosa per sintetitzar tot l'esquelet carbonat i, en segon lloc, la glutamina, que és el donador de grups nitrogenats per aminoàcids, nucleòtids i també d'altres derivats. Bé, a partir d'aquí, això donava bona part de l'explicació de que la cèl·lula cancerosa està dissenyada fonamentalment per biosíntesi de molècules necessàries per a la divisió celular i també, lògicament, per obtenir energia. Hem de tenir present que la glicòlisi, tot i que el rendiment és molt baix, la capacitat d'obtenció d'energia a través d'aquesta via és més ràpida que no pas la respiració. I això queda molt ben demostrat, per exemple, si mirem l'estructura anatòmica d'un corredor de 100 metres. Té uns grans músculs que fonamentalment el que fan és un metabolisme anaeròbic. Bé, a més, aquestes característiques d'aquestes cèl·lules les fan especialment idònies per sobreviure en els ambients on solen estar situades, que són els tumors. Els tumors solen ser hipòxics i solen produir acidosi. Aquestes característiques a les cèl·lules normals fan que morin per apoptosi, per mort celular programada. I en canvi les cèl·lules canceroses estan preparades per sobreviure en aquests ambients sense que entrin en apoptosi, amb la qual cosa tenen molt de guanyat per competir amb les cèl·lules veïnes. Igualment, una altra de les característiques que des d'un punt de vista mèdic doncs, es té molt present és que aquestes característiques fan a les cèl·lules canceroses radioresistents. Perquè un teixit sigui sensible a les radiacions hi ha d'haver oxigen. Quan menys oxigen hi ha en el teixit, quan més hipòxic és, doncs menys sensible és a les radiacions. Igualment, aquestes cèl·lules són resistents a múltiples drogues, que no el discutirem avui, tenen una alta taxa de mutacions i tenen una alta capacitat migrativa i metastàsica. Això fa, per tant, que aquestes cèl·lules
esdevinguin pràcticament immortals i tenen una conseqüència important, i és que consumeixen grans quantitats de glucosa, grans quantitats de glutamina, i això realment el que generen és la caquèxia de l'individu que suporta aquest tumor. Bé, la pregunta que feia el doctor Carreras, com podem explicar l'avidesa de les cèl·lules tumorals? Fins ara, fins durant molts anys, s'havia tingut present que el càncer era fonamentalment pèrdua de les senyals de control a través de mutacions, múltiples mutacions d'oncogens o gens supressors tumorals. Però el que no estava clar, i molts de vosaltres potser tampoc ho teniu clar, és que hi ha un patró generalitzat de tots els càncers, que aquests càncers tenen també una reprogramació metabòlica característica i que, juntament amb les pèrdues de control, és el que porta a la proliferació descontrolada de les cèl·lules. I qui ocasiona tots aquests canvis? Doncs, lògicament, hi ha diferents oncogens com RAS, com MYC, o antioncogens com PTEN, com P53, von Hippel-Lindau. Hi ha tota una sèrie d'oncogens i antioncogens que poden afavorir l'aparició del que anomenem aquesta reprogramació metabòlica, que consisteix en un fenotip glicolític característic. Es canvien els isoenzims característics de la cèl·lula per sintetitzar-ne uns de nous característics que afavoreixen aquest metabolisme amb aquest efecte característic que Warburg havia descrit. I una de les situacions que s'ha vist més clarament aquests darrers anys és que aquesta reprogramació metabòlica recupera un dels programes genètics més antics de la cèl·lula, que és l'adaptació a la hipòxia. Quan nosaltres agafem una cèl·lula i la sometem a hipòxia, aquesta cèl·lula ha de desencadenar tot un canvi genètic important per adaptar-se, obtenint energia en condicions de manca d'oxigen. Per tant, ha de substituir el metabolisme, un metabolisme que obtenia normalment en condicions amb respiració, la major part d'energia, a un metabolisme que obté l'energia fonamentalment en forma de glicòlisi. Això significa que ha d'incrementar els transportadors de glucosa i els enzims glicolítics específics, obtenint la màxima energia en aquest procés. En segon lloc, la hipòxia indueix, a través del que s'anomena factor induïble per hipòxia, que té dues subunitats, una que és induïble, que és l'alfa, i una altra que és constitutiva, que és la beta. Doncs bé, aquestes subunitats s'uneixen a seqüències consensus amb més de 200 gens, i en cada un d'aquests gens, quan s'activen, produeixen diferents efectes. Un és el canvi metabòlic, l'altre és, per exemple, la inducció d'EPO, eritropoietina, tots n'heu sentit a parlar, està bastant de moda actualment, sobretot utilitzada com a agent dopant, però també té una gran funció en els malalts renals crònics, i l'eritropoietina el que fa és induir els eritròcits. Per tant, hi ha hipòxia i l'organisme respon amb eritropoietina formant més hematies. Més hematies, per tant, més hemoglobina, més transport d'oxigen. Igualment, s'indueixen diferents angiopoietines, de manera que promouen el desenvolupament de vasos per tal de fer arribar més nutrients i oxigen en els teixits perifèrics, com el vascular endotelial growth factor, vascular derivative growth factor i d'altres. També factors de creixement, factors de supervivència, factors de difusió, invasió i metàstasi. Per tant, aquest és tot un patró de resposta que la majoria de cèl·lules tenen i que engloba més de 200 gens. És una resposta brutal i que la cèl·lula cancerosa utilitza en aquesta reprogramació metabòlica. Bé, aquest factor induïble per hipòxia
en presència d'oxigen no funciona. I per què no funciona? Doncs perquè l'oxigen fa de substrat a un enzim que és la promilhidroxilasa, que hidroxila aquesta subunitat induïble, i una vegada hidroxilada aquesta subunitat és ubiquitinitzada, perquè és un gen supressor tromosal, gen supressor tumoral o von Hippel-Landau, i una vegada ubiquitinitzada aquesta subunitat és degradada per proteasoma. És a dir, tota aquesta resposta metabòlica a la hipòxia no funciona si l'oxigen és present. Per tant, només en absència d'oxigen, quan hi ha hipòxia, aquest procés no es dona, IFO-alfa s'estabilitza, aquí ho podem veure més clarament, IFO-alfa és per la promilhidroxilasa, s'hidroxila i és ubiquitinitzada i degradada proteasomalment. Bé, en aquest cas, aquí apareix un dels fets més importants que s'ha produït aquests darrers anys, perquè per a molts es plantejava si els canvis metabòlics eren un fet a conseqüència dels canvis genètics que s'havien produït, o bé es podien plantejar els canvis metabòlics com possibles originaris del tumor. És a dir, són els canvis metabòlics els que poden produir un tumor? O dit d'una altra manera, podem entendre que un tumor s'origina per un canvi metabòlic? Doncs bé, aquí teniu alguns exemples que demostren que sí, que és veritat, que a partir de canvis metabòlics doncs apareixen els tumors. I teniu tres exemples. Mutacions amb enzims del cicle de Krebs, isocitrat deshidrogenasa, succinat deshidrogenasa i fumarasa. I podeu veure com la isocitrat deshidrogenasa, si muta, baixa els nivells del substrat que és necessari perquè la promilhidroxilasa hidroxili la subunitat alfa. Si mutem succinat deshidrogenasa, doncs puja succinat, que és un inhibidor també de la promilhidroxilasa. I si mutem la fumarasa, doncs puja el fumarat, que també inhibeix la promilhidroxilasa. Aquests canvis, igualment que si mutem la proteïna von Hippel-Landau, que és un gen supressor tumoral, tots ells el que fan és estabilitzar directament IF, i si s'estabilitza IF, el que tenim és el desenvolupament d'aquest fenotip glicolític. Per tenir la cèl·lula que passa d'oxidar grans quantitats de glucosa, de proveir grans quantitats d'intermediaris, i per tant, simplement amb aquests canvis apareixen tumors. Per tant, això demostrava, que són resultats d'aquests darrers anys, un petit resum, demostra que amb canvis metabòlics específics ens apareixen tumors. O sigui que no fa falta que siguin canvis en la divisió de la cèl·lula. Bé, d'aquesta manera tenim, en resum, el que hem dit fins ara, és que aquest factor induïble per hipòxia es pot induir per hipòxia, però també es pot induir per factors de creixement, i l'activació d'aquest factor indueix tota aquesta reprogramació, que significa augmentar els transportadors de glucosa, augmentar la majoria d'enzims glicolítics, i al mateix temps també indueix un enzim mitocondrial que és capaç de frenar l'oxidació de piruvat. Això explicaria en part de les hipòtesis que havia demostrat el Warburg, en el sentit que el mitocondri tenia algun tipus de lesió. Ell deia genètica, no és genètica, és simplement reguladora, en el sentit que el piruvat té dificultats d'oxidar-se quan IF és actiu. Bé, d'aquesta manera podem entendre com el càncer utilitza aquesta via antiga de supervivència en condicions d'hipòxia per adaptar les seves necessitats metabòliques. El nostre grup, en els anys a començaments dels 2000, va veure com IF, vàrem poder demostrar que IF induïa un gen que havíem clonat en el laboratori i que té un paper clau en la regulació de la glucòlisi. És aquest PFKFB3, és un gen que sintetitza una petita molècula, que és la fructosa 2,6-bisfosfat,
I aquesta molècula és clau per activar l'enzim principal regulador de la glucòlisi, que és la fosfofructoquinasa. Si no hi ha aquest metabòlit, aquest petit metabòlit, doncs no hi ha oxidació de glucosa, perquè la fosfofructoquinasa és inhibida per ATP. Aleshores, quan aquest metabòlit és present, doncs la glucòlisi pot procedir doncs, a bones velocitats. Bé, per tant, semblava que aquest gen podia tenir un paper important i vàrem estudiar doncs, les característiques d'aquest gen en el metabolisme de les cèl·lules tumorals. Des de fa 30 anys nosaltres havíem estat estudiant aquest metabòlit, la fructosa 2,6-bisfosfat, que es va descobrir a Brussel·les l'any 81, i en aquests 30 anys ens hem passat el temps doncs, estudiant com aquest metabòlit regula el metabolisme, com els enzims que sintetitzen i degraden aquest metabòlit es regulen, i ja una mica més endavant doncs, vàrem començar a clonar els gens responsables d'aquests enzims. Els gens clonats a Barcelona, un dels importants és aquest que vam trobar que s'induïa per hipòxia, és el PFK-FB3 que es diu, i aquest gen en aquests darrers anys doncs, ha anat agafant preponderància, no només pels resultats que hem trobat nosaltres, sinó per d'altres grups, amb què és un gen clau per càncer. Posteriorment, també vàrem clonar un altre gen, que és el 4 específic de testicle, i que darrerament estem treballant, hi ha resultats, també té certa importància en determinats tipus de càncer. I l'any 2006 varen caracteritzar, juntament amb Karen Bousden, un gen que s'indueix per P53, que és el guardià del genoma, i es va batejar com Tiger. De fet, el que acabarem ara de parlar amb el resto de la xerrada és fonamentalment d'aquests dos gens. Aquest PFK-FB3, que regula la síntesi d'aquest metabòlit, i aquest Tiger, que també regula la síntesi d'aquest metabòlit. Bé, l'enzim que sintetitza la fructosa 2,6-bisfosfat és un enzim preciós des d'un punt de vista estructural perquè és un enzim amb dues subunitats i cada subunitat té un domini. Quinasa que sintetitza fructosa 2,6-bisfosfat i al mateix temps, a l'altra part de la molècula, té un altre domini, fosfatasa, que és la que hidrolitza la fructosa 2,6-bisfosfat. Per tant, tenim una proteïna amb dues parts i depenent de quins centres actius estan actiu, sintetitza o degrada. Per tant, modificant aquesta proteïna, per exemple, amb fosforilació, podem lograr que passi de ser sintetitzadora a ser degradadora. Per tant, la regulació d'aquest enzim és dels pocs enzims multifuncionals descrits en el metabolisme i la importància és gran, perquè regula molt bé les concentracions d'aquest metabòlic. En el cas d'aquest gen, el PFK-FB3, que hem parlat, que s'indueix per hipòxia, doncs el centre actiu fosfatàsic pràcticament ha perdut l'activitat. Hi ha una mutació en un residu i fa que l'activitat fosfatasa sigui pràcticament nul·la. De manera que es pot considerar un enzim quinàsic, és a dir, que només sintetitza fructosa 2,6-bisfosfat. Això fa que les cèl·lules que tenen aquesta forma enzimàtica a partir d'aquest gen doncs, puguin acumular concentracions d'aquest metabòlit molt altes, molt més altes que les cèl·lules normals. I això fa que el fenotip glicolític d'aquestes cèl·lules doncs, sigui gran, pugui metabolitzar grans quantitats de glucosa fins a lactat. Bé, això explicaria que la reprogramació metabòlica que es produeix en la cèl·lula cancerosa, doncs la PFK-FB3 tingui un paper important. Això està ben recolzat en el sentit de que si agafem diferents tipus de càncer podeu veure que està sobreexpressat aquest gen i la proteïna està sobreexpressada i això doncs, fa
que les característiques de proliferació i de diferenciació d'aquesta cèl·lula doncs, siguin molt altes. En aquests darrers anys, perquè veia una mica la importància d'aquest gen i d'aquesta proteïna enzimàtica, a més de que aquest gen s'indueix per IF i, per tant, augmenta la concentració i activitat d'aquest enzim, aquest enzim s'activa també per fosforilació, com es pot veure aquí, sobre una serina 461, i per tant aquesta fosforilació el que fa és augmentar els nivells de fructosa 2,6-bisfosfat com hem vist. En aquests darrers anys hem estudiat diferents condicions, per exemple, els progestàgens que s'havia vist, doncs, que induïen també aquest fenotip glicolític en els tumors, doncs es pot veure com els progestàgens poden fosforilar l'enzim i poden induir l'expressió del gen. Altres factors com estrès ambiental, produït per clorur sòdic, produït per peròxid d'hidrogen, produït per anisomicina, tenen efectes semblants però a través d'altres quinases. Fixeu-vos aquí això ho produïa RCK1, aquí ho produeix MK2. També la insulina a través d'altres quinases pot també fosforilar l'enzim i activar-lo. Les proteïna quinasa A a través de AMP cíclic doncs pot també activar aquest enzim, el qual el que ens indica, així com a resum, un resum global, és que tant el gen com la proteïna que deriva de l'expressió del gen és regulat, fixeu-vos, per la majoria de regulacions importants que s'han relacionat amb càncer, com poden ser el sèrum, els factors de creixement, els promotors tumorals com els èsters de furbol, diferents hormones com progestàgens, insulina, diferents tipus d'estrès, el que ha convertit, de fet, en un dels gens claus per intentar frenar el càncer, val? Almenys el canvi metabòlic associat en les cèl·lules canceroses. L'altre gen del qual us volia parlar es va batejar l'any 2006 com a TIGER, per ser el TP53, inducible, glicolític, en apoptosis regulator. És a dir, era un gen capaç de ser induït per P53, aquí es pot veure com si donem un agent tòxic que lesioni DNA a les cèl·lules, P53 s'indueix, podeu veure al llarg del temps com es va induint, i a l'induir-se P53 apareix un gen que es va batejar com TIGER. Al mateix temps, quan hi ha una lesió al DNA, P53 el que fa és induir proteïnes que frenen el cicle cel·lular, P21, hi ha un fre, una parada de cicle, i al mateix temps s'indueixen proteïnes que promouen l'apoptosi. De manera que P53 el que intenta és intentar reparar primer, si es pot, les lesions ocasionades. En aquest cas TIGER és un gen reparador, es frena el cicle cel·lular perquè la cèl·lula no es divideixi en mutacions i si no és possible reparar, doncs la cèl·lula entra en apoptosi i es mor la cèl·lula abans que continuï proliferant en mutacions. Bé, quan varen seqüenciar aquest nou gen, la Karen Bousden es va posar en contacte amb nosaltres perquè va veure que aquest gen era molt semblant als que nosaltres havíem caracteritzat, però amb una diferència significativa, i és que era una proteïna, seqüenciava una proteïna truncada, és a dir, fixeu-vos, fins ara les proteïnes que nosaltres havíem vist eren d'aquest tipus, com aquesta d'aquí, doncs bé, el gen TIGER només, de fet, seqüenciava una part d'aquesta proteïna, que era el domini de fructosa bisfosfatasa.
És a dir, TIGAR és un enzim que degrada fructosa 2,6 bisfosfat. Aleshores, vàrem caracteritzar aquest gen i és evident que en P53 indueix TIGAR, TIGAR degrada fructosa 2,6 bisfosfat i en absència de fructosa 2,6 bisfosfat doncs no hi ha glucòlisi. Aleshores, quin és el paper de TIGAR? Doncs TIGAR és frenar precisament l'oxidació de glucosa, aquesta avidesa tan forta de glucosa que tenen les cèl·lules canceroses, P53 ho evita, en el sentit de reconvertir glucosa cap a la via de les pentoses, formant poder reductor, i aquest poder reductor serveix fonamentalment per mantenir el glutatió en concentracions elevades. Per tant, TIGAR és un dels gens antioxidants més potents de la cèl·lula. I de fet així es demostrava en aquest treball que es va publicar a Cell l'any 2006, es demostrava que si nosaltres inhibíem TIGAR, ràpidament les cèl·lules entraven en apoptosi si tenien en el mitjà agents oxidants. Per tant, en aquestes condicions, P53 utilitza aquest gen per intentar reparar les accions oxidatives que poden haver sofert les cèl·lules. Al mateix temps, com probablement doncs, coneixereu, P53 és un dels gens més mutats en càncer i és el que dona marca a la supervivència i el bon èxit en els tractaments. Si P53 està mutat, què passa? Doncs no hi ha TIGAR, no hi ha agents antioxidants i aleshores el que s'afavoreix és el fenotip glicolític característic de les cèl·lules tumorals. Bé, en aquests darrers anys el que hem intentat també com a grup és veure si modelant, si inhibint una mica algun d'aquests dos gens podíem obtenir resultats amb diferents tipus de cèl·lules canceroses. Inhibint aquest gen d'aquí, el PFKFB3 que sintetitza fructosa 2,6 bisfosfat o inhibint aquest que degrada fructosa 2,6 bisfosfat. Bé, hi ha una cursa oberta a tot el món treballant en aquest tema, important, nosaltres no podem competir massa. En quant al PFKFB3, aquest gen que produeix fructosa 2,6 bisfosfat, el que és evident és que qualsevol petita oscil·lació, si logrem inhibir aquest gen, doncs el resultat és de que es frena la glicòlisi, es frena la divisió, es frena doncs, el creixement independent d'ancoratge, i per tant s'obtenen molt bons resultats in vitro. Aquest és un resultat in vitro. Un grup americà ha fet inhibidors selectius d'aquest gen i es pot veure en tumor de Lewis com els tumors disminueixen ràpidament en els animals. En aquests moments hi ha dos laboratoris amb patents amb nous productes, però que no hem vist els resultats. En l'altra gent, podeu veure aquí amb cèl·lules de glioma, són de les més resistents a radioteràpia, doncs bé, si logrem disminuir l'expressió del gen TIGAR, es pot veure com la sensibilitat als tumors doncs, augmenta moltíssim, amb la qual cosa dona doncs, unes característiques de què podria ser d'utilitat. Tingueu present que el glioma és dels tumors més difícils de tractar i que difícilment doncs, la gent se'n pot sortir. Igualment, només per introduir una mica de discussió final, tenir present que en aquests moments doncs, hi ha forces dianes metabòliques per tal de tractar el càncer, ja sigui des de transportadors de glucosa o de diferents inhibidors enzimàtics de tota aquesta via glicolítica característica específica de les cèl·lules tumorals. I aquests inhibidors poden tenir dues finalitats. Un, que siguin substàncies directes úniques contra el càncer, però la segona opció potser la que més es tendeix és que siguin substàncies que siguin utilitzades amb d'altres inhibidors de tal manera que puguin disminuir la dosis de partida de les drogues que normalment són molt tòxiques.
Bé, aquest és un camp que està obert, hi ha nombrosos estudis amb assajos de diferents fases i jo crec que és una de les grans eines de futur el fet de modular el metabolisme per tal de tractar les cèl·lules canceroses. Bé, només per acabar, donar les gràcies. El nostre grup és relativament petit, estem a Bellvitge. Aquí hi ha gent que hi ha participat des de fa molts anys i gràcies a ells doncs, hem pogut anar tirant endavant una feina que d'alguna manera ens hem trobat al mig d'un gran èxit, perquè en aquests moments tothom ens demana eines i col·laboració, perquè aquests gens que nosaltres havíem començat caracteritzant i treballant, aquest gen 3 tan important amb càncer, de fet nosaltres el vam clonar d'una llibreria de cervell fetal, i per tant pensàvem que era un enzim important en la regulació de metabolisme cerebral. O sigui que la ciència no saps mai cap on anirà i en aquest cas doncs, ha resultat ser un gen important amb càncer. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta que us interessi algun tema a aclarir? Jo en tinc moltes, Potser podríem començar perquè així és això. Hi ha el tema de que si hi ha una certa homogeneïtat en l'estructura metabòlica de les cèl·lules canceroses, no acabem, és difícil d'entendre el per què es dona un càncer de pròstata o un càncer d'estómac i no es donen les dues coses a la vegada, si els mecanismes són exactament els mateixos i els reguladors són els mateixos. Aquesta podria ser una pregunta. I l'altra pregunta, ho dic perquè així vaja, potser podem acabar, doncs seria... Doncs, si hi ha aquestes diferències metabòliques que són tan marcades, sembla ser com si poguéssim trobar amb una certa facilitat un fàrmac que interferís d'una manera molt marcada en aquesta via metabòlica i que tingués un èxit molt considerable. La pregunta és: s'ha trobat, s'ha provat, s'ha obtingut, però hi ha hagut mecanismes, diríem, contradictoris que fa que no puguis utilitzar-lo? Perquè, esclar, jo ja entenc que estàs parlant d'una via essencial, no? Perquè, clar, aquí pretenen tallar-nos una vida que és una via de supervivència de les cèl·lules, claríssima, no? I que, per tant, doncs, esclar, si afectes això, potser liquides el personal, no? Per tant... aquestes matisos o aquests elements m'agradaria que comentessis. Sí, bé, hi ha una cosa, jo potser no m'hi he ficat, però aquest patró metabòlic característic de la cèl·lula tumoral és també característic de les cèl·lules que són altament proliferants. I aquest és el problema. És a dir, les cèl·lules que són altament proliferants tenen també aquest patró. I en canvi són altament proliferants però no sempre arriben a canceroses. Aquest és un... És a dir, les stem cells també tenen aquest patró. Però no hi deu haver el P53 alterat. Ja, bueno, aquest és dels punts que s'ha d'estudiar. És a dir, per què en determinades condicions aquestes cèl·lules esdevenen canceroses i en d'altres no? És a dir, vol dir que necessiten algun factor addicional, val? Algun oncogen... o un fallo en algun gen supressor que faciliti algun dels canvis claus perquè això passi. I la pregunta de que si hi ha algun fàrmac que s'hagi provat, que s'hagi vist que té un efecte que sigui positiu i que en canvi no elimini això que deia jo, no elimini bueno, que, el metabolisme essencial. Clar, bueno, aquest és el problema. El problema és sempre de la toxicitat, la sensibilitat, i aquí està, és a dir, hi ha molts assajos. Per exemple, un dels que més s'està treballant és simplement donar 2-deoxiglucosa. Val? La 2-deoxiglucosa
és un sucre que no es metabolitza, s'acumula a la cèl·lula i no es metabolitza, amb la qual la cèl·lula capta molta glucosa però no la pot utilitzar. Llavors, està donant molt bons resultats en determinats tipus de càncer, juntament amb altres drogues inhibidores del creixement. Aquesta és una de les que, per exemple, amb cervells s'està utilitzant.